Aquest curs, el tema del festival és el de música actual. Esperem que gaudiu de la música i els balls que els nostres alumnes han preparat per a tots vosaltres amb molt d'esforç i il·lusió. Els alumnes de primer faran una coreografia de Xina i Justin Bieber, I Don't Care, dos dels artistes més coneguts del món. Justin Bieber i Ed Sheeran s'uneixen per estrenar I Don't Care, una cançó romàntica que promet trencar tots els rècords de vendes i streaming. Endavant, companys! Es que me iba a sentar en todo el pasillo, no tengo problema. No, a ver, lógicamente no, porque sé que la gente me iría, pero sentada, a ver.